meravellosa. Quina vista se veu? Quina? Què és el que se veu? La piscina que està allà. Mira. El cementeri? El cementeri on està? Allí. Ah, sí. Allí. Mira, les escoles de Vilavella, Santa Bàrbara, allí, les escoles allí. Ah, sí, Santa Bàrbara. Mira, se veu Nules. Se veu la mar. Vilavella és més gran que Nules, eh? Sí? Vols dir? Sí. Nules és un poble d'així, mira. Perquè està més propet. Si tu te ficares, on està una casa d'estes, però... Mira, si m'haguem tirat d'ací, haguem caigut damunt del camp de futbol, cauríem. Sí, és veritat, no, pa callar. I ara anem als altres a veure com estan les torres. Irà a les torres, irà. I les torres, per què Vale. serveixen les torres? Això eren torres de vigilància. Per la guerra. No ho entenc. No un forat ahí. Perquè estan totes destruïdes. Que tu veies com eren. No, jo vaig vindre de xicotet així, des d'entonces no havia tornat a pujar. Però com eren, redones... Redones. O balaes. I van caure les peces. Perquè del temps, per això fa un muntó de temps. Quants anys? Uf, una barbaritat de temps. No, més temps. El 1500? O menys. El 75, va ser. El 75. Ah, jo... Sí, n'hi ha que punxen, n'hi ha que mirar, eh? Vale. A vegades no sé si te cau el mòbil o Se s'ha de caure allà. la medicina. Mira que n'hi ha uno que té un forat per acá dins. Anem a veure'l. Sí, amunt. Aquell serà aquell. Veus esta torre com està? Que està a punt de trencar-se, Per què? de caure a terra. Qualsevol dia farà brum i caurà tota. Papi, és una caïda. Pues sí, Va, anem allí. sí que és veritat que és un trono. Ai, que cau. Deixa'm a veure com... Però mira, Ai, quines vistes més bones n'hi ha. Ai, que bones n'hi ha. A veure, per allà. anem per allà, que veurem aquell d'allà. N'hi haurà formiguers. Sale, perquè la muntanya no és fosquit, Fosques. Els marroners, cuidao, eh? Esos marroners, cuidao, salta. En esos marroners, cuidao. Això és una abella. Veureu, deixa'm anar primer davant. Ja no, mariposa. Mariposa. No fa mal res, Dani. Mal res. Pugeu. Veus? Ve este forat. Era este, però està tot. El què? Així s'entrava? Sí. Com s'entrava? Ha caigut tot i com? Ara així no... Uau! Vine, papà. Ah, però allà n'hi ha una altra torre i tot. Ah, pues era gran, pues el castell este tiraria tota sol així, tot això. Va caure gran quantitat, eh? Tiraria torrón. Ara anem per allà. Però que són totes juntes? Sí. Se veu que ahí n'hi havia una, allà n'hi ha una altra, i n'hi ha una altra, si n'hi ha una altra. Ahí davant de mi n'hi ha una altra. Sí, ahí davant sí. Però ves per allà ja no n'hi ha. Ah, mira! Ahí també n'hi ha un forat. A veure, si entrem, que potser era... Però està ple de brosses, eh? Igual, és mandant. Sí, és entrar, però està ple de grossos.
Sí, és per entrar però està... Ahí no correm res. No. No se pot entrar. Això és tipus un búnquer com vam anar l'altre dia de la mar. Us en recordeu d'allà de... I aquella ha caigut. Sí. És tipus un búnquer i de bosses. Ai, pues perquè del temps al final s'han caigut en el procés. A on? Ahí baix aquest és que baixar, no n'hi ha res, és terra. Jo pensava que n'hi hauria algun forat i n'hi hauria... I els xiquets que se'ls emporten a escola a dinar. Ara serà la una, se n'aniran a dinar. Cuidao que si cau allà... Dani... Podem anar per ahí dins, així no? Papà, podem...